No fa l'efecte que s'obre el torn de preguntes. Mira, yo no soy del sector de la abogacía de derecho, pero les voy a dar a entender una opinión personal mía y luego una pregunta. Que ¿por qué no tiene éxito la mediación? Pues repito. Sí. Claro, sí. Pues básicamente es porque no interesa. Esto es un negocio como otro cualquiera. Lo que pasa es un negocio donde se tratan con personas, normalmente con niños, con tu expareja, hombre, mujer, y resulta que, bueno, no interesa al sector de los abogados, despacho de abogados, ir a mediación, 6 sesiones, 240 euros. Pero vamos a ver, somos un poco serios, no interesa. Yo he visto en algún que otro juzgado, desgraciadamente me ha tocado pasar por alguno y por alguna comisaría de Mossos de Escuadra, anuncios de los cartelerías del 016. Pocas veces he visto un cartel de mediación, pocas veces. Sigo diciendo que esto no interesa, no es cuestión de dinero, y la mediación es fácil. O sea, normalmente hay despachos particulares que pueden ser de abogados o no abogados. Vas o a un punto de encuentro, como me ha tocado ir alguna vez a mí con un mediador, que me parece más gente muy bien preparada y con muchas ganas en general de arreglar el tema, pero bueno, es que no interesa. Esto es un negocio, ténganlo ustedes claro, es un negocio de despacho de abogados, y contra más enquistado esté el problema de una separación, mucho mejor. Mucho mejor para los intereses económicos de los despachos de abogados. Yo creo que he visto aquí, he oído casi el paraíso judicial de esta señora, no, alguna situación de cuestión compartida, me han hablado muy bien de usted, pero lo que entiendo es que sí, alguna situación de cuestión compartida me han hablado bien de usted. Entiendo que lo que usted ha dicho, una de las partes, creo que es importante, o sea, en el acuerdo de divorcio o en el plan de maternidad, que esté, como tengo yo, una acudir al servicio de mediación y punto, y tendrás que acudir por narices. Y no hay más. Eso cuando estén todos, se acabó este lío de que los abogados mandan a los clientes a servicio de mediación. Es el paraíso. Yo no conozco a ninguno que haya pasado esto. Y luego la pregunta que quiero, que es más importante, y con esto entenderíamos el que la sociedad se desjudicialice para ti, para tal. Porque claro, menos negocio, menos problema, menos expedientes, pues claro que es verdad que la sociedad se judicializa, que creo que es lo que convendría a todo el mundo. ¿Qué solución tiene esto? Que usted ha compartido. Custodia compartida, que de aquí a pocas semanas se empezará a recoger firmas por una ILP a nivel nacional, y sobre todo que la sociedad entienda que lo que hay que defender es la familia. O sea, aquí lo que está defendiendo con horarios de 190 euros es que te llevo el divorcio. O sea, estamos incitando a la gente a que se separe. Pues muy bien, cuando no hay hijos, pues que la gente se separe o que le dé la gana. Pero cuando hay menores, el interés del menor debía estar por encima de todo, que creo que no lo está. No lo está, y se entienden normalmente las sentencias judiciales del interés del menor. Sobre todo cuando es, y ahora vengo a la pregunta, yo que estoy defendiendo la mediación familiar, ¿me pueden ustedes explicar, que es la pregunta, qué opinan de que se descarte ante denuncias de violencia de género? O sea, ¿cómo puede ser que la mediación, que es la solución de un conflicto, la descarte cuando el conflicto principal, y normalmente es en la mayor parte de los procesos de divorcio actualmente, con esta vergonzante ley de violencia de género, se lleva por el tema penal con un imputado, en este caso, la mayor parte hombre, o sea, el hombre, por supuesto, pero en un porcentaje alto de casos, estás bajo una denuncia de violencia de género, con lo cual, sin sentencia todavía, pues cuando sale la sentencia, la mayor parte son absolutorias. ¿Cómo puede ser que la mediación, esa ley de mediación, prohíba la mediación en estos casos? Parece increíble. ¿Qué opina usted de eso? Yo no me resisto también a hacer algunos comentarios a las aportaciones previas a la pregunta, digamos, ¿no? O sea, creo que, yo creo que nos hemos animado todos un poquito con su intervención, y eso es positivo, ¿no? La pregunta, yo le dice, no interesa. ¿A quién no interesa? Quiero entender, por lo que usted explica, que no les interesa a los abogados, ¿no? Quiero decir que habría que aclarar a quién no interesa. En todo caso, por lo que usted decía, me ha parecido entender que imputaba la falta de interés a los abogados. Yo creo que había también una falta de interés a lo mejor de la ciudadanía en general, es decir, no tenemos una cultura mediadora en general. O sea, respecto a la palabra dada, que es una cosa que nuestros abuelos decían que funcionaba muy bien, y si tú decías te vendo el burro, te lo vendo, eso ha desaparecido. Te vendo el burro, y cuando viene otro y me dice que me da 100 más, se lo vendo al otro.
O sea, no es. Yo creo que hay un tema de trasfondo cultural y en el que efectivamente nos podríamos pasar toda la tarde discutiendo de por qué no progresa la mediación, pero creo que además de algunos abogados que puedan tener ese interés, que otros no, y que creo que aquí hay pistas favorables a que son compatibles las dos cosas, y los roles y las funciones son distintas. Lo que pasa es que otra cosa es que cómo se impone, ¿no?, en la práctica, pero yo creo que hay un problema de tipo cultural, sociológico, mucho más profundo, y es que no somos gente dada al pacto, no somos gente dada a la renuncia, no somos gente dada a los deberes, y sí muy dados a los derechos. Es decir, generalmente hablamos mucho de derechos y hablamos poco de deberes. Pero bueno, a mí me parece que la mediación por su propia definición no puede ser obligatoria, porque entonces ya fracasa. En una cosa que obligas en este ámbito, que está parte, digamos, de ese principio de responsabilidad al que yo me refería anteriormente, de asumir yo mis propios actos, pues yo creo que no funcionaría. Que la solución sea la guarda compartida, yo creo que no podemos confundir las cosas. Son dos cosas absolutamente distintas, con guarda compartida o sin guarda compartida, con hijos o sin hijos, son dos instituciones distintas. Como hoy no hemos venido a hablar de la guarda compartida, tampoco me extendería. ¿Que por qué no se puede aplicar la mediación en los casos de violencia de género? Claro, tenemos una prohibición taxativa del legislador. El legislador nos dice que en los casos en los que interviene un juez de instrucción investigando un posible abuso de un maltratador respecto a una víctima o de una maltratadora respecto a una víctima, no está contraindicado, y él lo prohíbe, la mediación. ¿Que puedan haber denuncias falsas de violencia doméstica? Ese sería otro tema. No ciertas. Bueno, pues no ciertas. Pero en todo caso, no se puede mediar en temas de violencia de género porque el legislador lo prohíbe, y a mí me parece razonable que como medida preventiva lo prohíba. No sé si queréis hacer alguna. Yo podría afegir algo. Pero es que, aviam, yo siempre estoy pensando en cuando dèiem que odiem, que portem, estem molt arrelats amb la cultura de la conflictivitat, és evident que sí, però és que, aviam, estem parlant d'una matèria que no, només portem 20 anys, i 20 anys és poquíssim dintre de la societat, és a dir, 20 anys de treballar altres maneres de veure els conflictes, i això ens porta a que possiblement la nostra generació, o almenys jo, possiblement no ho veuré com ho podeu veure vosaltres o molts de vosaltres, d'una altra manera diferent, però és que 20 anys és molt poc. I portem des de la Revolució Francesa, que va ser molt important perquè va aconseguir que hi hagués una justícia per tothom i democràtica, suposo, més o menys, evidentment hi ha un canvi radical, però és clar, 20 anys és insuficient per poder dir no anem enlloc. Sí que anem enlloc, anem cada vegada millor, perquè jo recordo fa 20 anys que eren poquíssims i aquí hi ha 200 persones. Per tant, això vol dir que hem avançat moltíssim. I d'aquestes persones, possiblement més de la meitat són advocats i advocades. Per tant, encara amb més motiu. Jo crec que sí que estem avançant. El que passa que estem en els inicis d'un procés nou, d'una vida nova que estem treballant entre tots plegats. Només volia dir això. Sí, añadir solamente una puntualización a lo que ha dicho que que no, vamos, que los temas se quedaban enquistados, que a los despachos de abogados nos interesaba que se quedasen enquistados los temas. No comparto para nada ese criterio, lo siento. Es decir, a nosotros lo que nos genera más ingresos es que los clientes les resolvamos los problemas. Si yo tengo que instar continuamente una ejecución que a mi cliente no le resuelva el problema, no me genera más ingresos, me genera desprestigio. Entonces yo tengo que darle a mi cliente recursos para solucionar su conflicto, y si el recurso es derivarlo a mediación, el cliente quedará contento con nosotros y nos recomendará, y por lo tanto no creo para nada que esto sea sea algo que interesa a los abogados. Lo que pasa es que sí que es verdad que desde el inicio ha habido un desconocimiento de la figura del mediador, de los límites de la mediación, la abogacía, es decir, pero yo creo que todo esto está ya cada vez más claro, cada vez más superado. Hicimos hace poco con Tony un congreso de mediación dedicado a abogados, vinieron muchísimos abogados. De verdad, no comparto para nada. Los abogados queremos solucionar problemas y no queremos los expedientes allí muertos de risa, que además las ejecuciones tampoco generan unos ingresos como para que fuera un interés económico brutal.
No, es decir, tenemos que solucionar problemas y si la forma es derivándolos a mediación, pues nuestros clientes van a quedar contentos y van a hablar bien de nosotros. Entonces, bueno, simplemente era incidir en este tema porque creo que el otro ya lo han contestado Xavi y Toni. Però com a funcionària de justícia. Aleshores, penso que sí que seria bo, i sobretot abans d'arribar al judici pròpiament dit, que el jutge sí que fos una mica coercitiu en portar les parts a mediació. I més tenint en compte els antecedents de cada part, perquè hi ha gent que necessita mediació i hi ha gent que clarament doncs, són conflictes econòmics, etc, que no la mediació no crec que els hi solucioni gaire. És a dir, que jo crec que sí realment, perquè sempre el que diu el jutge és com més important o s'ha de complir. Aleshores, si comencem que en la primera via se'ls convida, però el jutge els hi diu, primer vagin amb una sessió informativa i d'aquesta sessió informativa el mediador fa un informe conforme si la mediació ell com a professional la veu possible o no possible, perquè clar, aquí si no hi ha jutges més avançats o més conscienciats de que s'eviten o moltes situacions d'atenció personal que sobretot afecten els nanos, i hi ha jutges doncs, que no, que van més per feina i, bueno, en fi, com ja de tot a tot arreu. Sí, em fa l'efecte que no cal resposta específica, és una manifestació d'opinió que és correcta. Hola, bona tarda. Vinga. No, jo crec que en la meva intervenció ho he dit bastant, bastant clar, no? Diguéssim, per exemple, quan citava la conclusió de la reunió dels presidents dels Tribunals Superiors de Justícia de tot Espanya, ho deia, no? Que no ha de ser voluntarista, d'uns quants jutges que els agradi o que hi pensin i que no ha de ser coses pilots, sinó que s'ha d'institucionalitzar, etc. I també he dit i demanava a l'auditori elements d'interpretació quins són els criteris de filtratge, diguéssim, no? De filtratge. I també he dit que les derivacions massives no funcionen, etc. No? Per tant, vull dir que va una mica en aquesta línia. Sí, jo crec que la implicació de la llei diu que el jutge pot enviar una sessió informativa, no pot, evidentment, imposar una mediació. I quan diu pot enviar una sessió informativa vol dir que pot dir que sí o que no, això depèn de la bona pràctica, de la professionalitat o del criteri de cada un dels jutges, que tampoc no el pots imposar, i també he dit que es treballa amb el tema dels temes de formació per potenciar-ho a nivell de la carrera judicial, pot decidir que sí o que no, però que pot vol dir que imposen aquest sentit i que és coercitiu. Les parts han d'anar a la sessió informativa quan el jutge ho diu. Bona tarda. A veure, jo només volia fer tres puntualitzacions i opinions meves al respecte del que s'ha parlat aquí. Pel que fa a la no mediació en els casos de violència de gènere, ja sabem que la llei és la llei, però la llei es pot canviar i tots coneixem, vull dir que hi ha casos de violència de gènere, o sigui, mentre les dues parts mediades estan en un equilibri, no hi ha un que estigui per damunt de l'altre, és possible una mediació. Hi ha casos, episodis de violència de gènere que són episodis puntuals que o un insult o una empenta o el que sigui, això d'aquí no ha de suposar que no se puguin seure en una taula aquestes dues persones a intentar arribar a una mediació, fins i tot pel que sé aquí a prop de Barcelona, aquí a l'àrea metropolitana es va fer un projecte d'aquests i no sé el resultat, sé que ja fa uns quants anys que s'està fent com a projecte de fer mediacions en temes de violència de gènere. Si no hi ha un ordre d'allunyament i segons el cas de violència de gènere, crec que es podria obrir la llei en aquest sentit. Un altre tema és que vosaltres, a veure, jo sempre moltes vegades intervinc, jo vinc de Tarragona, vosaltres aquí a Barcelona ho teniu tot molt ben instaurat, teniu uns jutjats magnífics de família que deriven sempre a mediació. Des de Tarragona tenim el problema de que Tarragona, Reus, Valls, Vendrell, vull dir tota la zona, hi ha contínuament canvis de jutges
i no s'aposta gens ni mica per la mediació per part dels jutges. Crec que si l'administració realment hi cregués, que moltes vegades per la seva actuació tinc molt clar que no hi creu amb la mediació, hauria de fomentar però una mica forçant els jutges i magistrats que vagin a formacions en les quals se'ls informi sobre la mediació. Em consta que des d'aquest centre es va intentar fer una formació per jutges, crec que va ser perquè estava programada per aquest març-abril d'enguany. Al final es va haver d'anul·lar, només hi havia un jutge que es va apuntar. Vull dir, això indica realment on arribem, no? Si no hi ha realment un impuls de la mediació per part de l'administració, no arribarem a res. Els jutges han de tindre aquesta informació, no ho coneixen. Nosaltres no podem des de Tarragona, cada vegada que hi ha, des de Tarragona, Reus, ja dic, tota aquella zona, cada vegada que hi ha un nou jutge, anar al seu jutjat, picar la porta, com a particulars o com a advocats o com a mediadors, anar a explicar-los, no és el mateix que ho fem nosaltres que no que ho faci l'administració. I fent uns quants anuncis a la televisió de mediació i fent aquestes formacions per nosaltres mateixos, amb això d'aquí no arribem a res. Poden haver-hi programes formatius també a la tele, en el qual... promoguts per la Generalitat, en el qual es vegi com funciona una mediació. No sé, poden haver-hi moltes altres coses. I, sí. A veure, un altre tema, vull dir que, en el qual es veu, vull dir que realment l'administració no està per això d'aquí, és així com els temes del torn d'ofici dels advocats. Es paga en 2 o 3 mesos, ho tens cobrat al 100%, a la mediació estem 2 anys sense cobrar els casos, almenys a Tarragona, jo no sé com ho teniu aquí, però a Tarragona estem 2 anys per cobrar els casos, tenim poquíssims casos, però els pocs que tenim no els cobrem, per tant aquí es veu claríssimament que no hi ha una aposta per la mediació. I crec que seria bo que l'administració i tots plegats, des del GEMME fins i tot s'hauria de promoure, vull dir, d'animar els altres jutges i magistrats a que ho coneguin aquest món i a que derivin. Un altre tema que tenim a Tarragona, perdó, ja és l'última cosa, és que aquí, quan vosaltres citeu dels jutjats de família, citeu a qui sigui a la sessió informativa de mediació, també els esteu citant pel judici. I el fet de que facin mediació no suspèn automàticament la data de judici. A Tarragona, com que no hi ha coneixement, els pocs casos que s'envien fan que se suspengui. I casos d'aquests se poden eternitzar 6, 8 mesos més, es poden eternitzar per culpa de que han acceptat anar amb una mediació que al final potser és fallida. Gràcies i perdoneu. No, de res. A veure, jo penso que una part de la intervenció no som els... Una part de la intervenció no som els membres de la taula els destinataris, una altra part que sí, des de la perspectiva de la formació dels jutges i de l'interès dels jutges i de la formació contínua, jo crec que en tema de formació judicial, jo no sé si els que estan aquí del centre d'estudis ho podran corroborar, s'ha produït una davallada molt important en el nivell de participació dels jutges en activitats de formació, en tots els àmbits. Això ha derivat de múltiples causes, entre les quals la principal probablement és que no tenim sistemes de deixar de... O sigui, la feina que nosaltres no fem per anar a formació, no només la trobem quan la tornem, sinó que no tenim ningú que la faci. O sigui, el sistema de substitucions, entre altres moltes causes, no hi ha sistemes de substitucions. Tot el tema d'anomenaments de jutges substituts i magistrats suplents està absolutament paralitzat per problemes de tipus pressupostari. Dic que hi ha altres causes també, pot haver desinterès, pot haver cansament, pot haver necessitat de canvi de model de formació, poden haver altres motius. Però vull dir que si malauradament en aquesta activitat de formació que va organitzar el centre només se'n va apuntar una persona, i on sé d'altres activitats que també es van haver d'anul·lar per falta de convocatòria o de quòrum, diguéssim, de magistrats. I bé, esperem que això amb el temps es pugui superar, que es pugui superar i puguem retrobar-ho. Jo ja sabia que parlaríem d'això perquè acabem parlant del conflicte, de la mediació, etc., més que de l'execució, però sí que volia dir una cosa, que és que precisament fa 4 o 3 anys a l'escola judicial la formació dels jutges en mediació era un sol dia, i el sol dia era el mes de maig, amb les maletes a punt per marxar cadascú a casa seva amb el seu destinatari corresponent.
Ara, com a mínim, es fan les sessions al mes de febrer i una setmana sencera. Vull dir que, en principi, la idea és inculcar amb els jutges joves que estan a l'escola judicial que puguin ja saber què és la mediació i per què serveix. Una de les proves que s'està fent és inculcar al jutge a saber derivar mediació, per exemple, amb les mesures prèvies o a les audiències prèvies. Però tot això és un mica en mica que costa moltíssim perquè, evidentment, als jutges els hi costa molt entrar en aquest camp. Però sí que ha canviat. No, jo només era totalment d'acord amb la noia de Tarragona de que el canvi de jutges altera moltíssim les informacions que podeu rebre els magistrats i hem de picar pedra contínuament i explicar-vos que existeix la mediació, però per altra banda també llançar una llança a favor també dels magistrats i dels jutjats, perquè des de l'any 2006 dins del programa de mediació i reparació penal del departament s'han atès moltíssims casos derivats de jutges de primera instància, penals, d'instrucció, amb incompliment de deures familiars. L'any passat, per exemple, 2014, si estàvem en un nivell de derivació d'uns 1.800 casos anuals, un 25% era d'incompliment de deures familiars. Vull dir que també hem de reconèixer que sí, perquè si no ens quedarem tots amb la idea negativa de que tot és molt negatiu, etc, etc. També he de dir que en molts casos els magistrats aprofiten les eines que tenen a les seves mans. Hola, bona tarda. La nostra consulta és la següent. Tenim el que és una mediació derivada del jutjat, tenim un acord signat per les parts, s'envia aquest acord final, s'envia als advocats i ara en fase judicial no poden ratificar aquest acord. Què podem fer o què ha de fer l'advocat mediador? Gràcies. A veure, entenc que, és a dir, que heu fet el conveni i el que no ha ratificat és el conveni. No, hem fet l'acord de mediació. Ja, però després diu que no ha ratificat el judici. Ah, o sigui, judicialment. No poden complir el que és l'acord. Bueno, és l'acord de l'acte final de mediació. La diferència entre l'acord i el conveni regulador. I quan la falta de que l'advocat hagi assessorat. És un tema de família. Sí, suposo. És un tema de família? Sí, de família. Vale. És a dir, que no s'ha complert l'acord, però que no s'ha transposat a un conveni, no? Sí, o sigui, el que són els acords signats per les parts s'ha enviat als advocats i una vegada que estan advocats s'ha de fer un conveni regulador, però no volen signar. És que no és el que entenc. No ha fet el conveni regulador. El conveni no està fet. No volen signar el conveni. No, o sigui, el que és contenciós, volen fer-lo un mutu acord i no volen arribar a un acord, que ja estan signats. Jo penso que aquí hi ha la dificultat que abans esmentàvem de la necessitat d'implicar els advocats en tot el procés, no? Perquè si no, en el moment que aquest pacte que el mediador ha recollit i l'ha recollit en termes no legals i no jurídics es vol transposar en forma jurídica, en forma de conveni regulador, pot tenir reticències a l'advocat o perquè no ha estat implicat o perquè no veu que jurídicament algun dels pactes sigui correcte. O sigui, per exemple, tu havies esmentat abans el cas de la renúncia de la potestat parental, per exemple. No? Clar, no hi, és una cosa molt greu i molt inapropiada. Si en comptes de renúncia haguessin dit no exercici, doncs potser, o l'exercici exclusiu, s'hagués pogut lligar, diguéssim, la tasca del mediador, el que realment en el fons volien dir les parts, però que no ho han dit amb les paraules adequades. Llavors pot ser que l'advocat tingui algun tipus de reticència a la manera de traduir-ho. O sigui, jo crec que en aquest cas probablement seria aconsellable, si encara s'està a temps, de tornar a reiniciar, no? Però de citar novament a les parts i citar amb els advocats, veure on estan les dificultats i veure de subsanar-les. Potser no hi ha una negativa radical. Jo el que faria, vosaltres, entenc que vosaltres sou els mediadors, no? Jo el que faria és, com a mediadors, parlar directament a l'advocat, perquè potser tampoc l'advocat acaba és a dir, entre el que transmeten als clients i si no heu tingut relació amb mediador-advocat, potser per allà a vegades la informació se deforma, no? És a dir, el primer que intentaria és buscar una solució. A vegades es pot retornar. Jo en aquest cas el que vaig
indicar és que es fes una altra sessió de mediació per intentar arreglar lo de la renúncia a la pàtria potestat d'alguna manera, no? Jo el primer consell que us daria és que parleu directament amb l'advocat per intentar... Ho heu fet? No. A veure, vale. On està la pega? Clar, perquè el que primer tenim que saber és on està el problema. L'advocat us dirà si el problema el posen els clients o és que ells veuen que aquell acord no es pot homologar judicialment o incloure en el conveni. No se li podrà forma jurídica. Exactament. El problema és que el que han signat ara no volen ratificar. Ja. Però aviam, aquí ja penso que una intervenció mediadora correcta, si hi ha lletrats que estan intervenint també assessorant, és que abans de firmar el conveni regulador, perdó, l'acord de mediació, que ho passessin els lletrats perquè fessin l'assessorament final. I aleshores, amb el consentiment, aleshores sí, perquè seria difícil que aleshores hi hagués una contradicció entre l'acord de mediació i el conveni regulador. El problema és aquest. El problema també és una mica, el problema també és els advocats, que a vegades el que han signat els seus clients, l'advocat posa una mica més de problema. Per això, o sigui, abans és important és un conflicte entre els clients i l'advocat. Que intervinguin també perquè puguin ja saber de què estan tractant els acords de mediació. Jo inclús, perdoneu-me, perquè com també sóc mediadora, en un cas en què tenia clar que n'hi havia un conflicte conceptual i que si el que havíem acordat, que al final havíem repartit el temps, li posàvem el nom de custòdia compartida o custòdia exclusiva, la liàvem, jo com a mediadora, abans de... És a dir, li vaig passar l'acord i li vaig dir cuidado con los términos que han sido motivo de conflicto, no? Aleshores també, si en aquest cas, quan li vaig comentar a l'advocat, em va dir, vale, no hi problema, ja miraré com fer-ho, no? Però nosaltres també dintre de la mediació sabem una mica què ha sigut el més complicat, no? A lo millor transmetre també aquesta informació va bé, perquè si l'advocat no ho sap, pues a lo millor està posant allà coses que després compliquen evidentment la signatura del conveni. Hi ha temes molt senzills que es poden resoldre, passa que ens falta a vegades comunicació, com per exemple algun acord de mediació que diu guarda compartida, però no diu quin tipus de guarda compartida, per exemple. Clar, aleshores hem d'afinar molt més a l'hora de fer un conveni regulador. Guarda compartida de setmanes alternes, de dilluns a dilluns, de divendres a divendres, o de 5 dies seguits, dilluns i dimarts, dimecres i dijous, sigui el que sigui. Però, per tant, el conveni regulador, que és el que finalment va al jutjat per la seva homologació, està molt més treballat des del punt de vista inclús jurídic. Clar, l'acord és molt més simple. Un acord de mediació pot ser firmat, però després no pot ser firmat un conveni perquè no té res a veure o que hi ha discrepància amb el propi conveni o no és suficient. Per tant, és important aquesta correlació i aquesta conjunció entre els dos professionals. Bueno, aquest supòsit també està acreditat perquè nosaltres som advocats mediadors i, clar, estan una mica assessorats via legal, no implícitament, però sí que això de la pensió compensatòria o de la pensió d'aliments que hem parlat al principi no ho farem nosaltres, però clar, el problema és això, el que en sessió de mediació que s'obre molt i sí que arriben a acords, després què passa? Quan passa el filtre de l'advocat és el que posa els problemes i la tasca del mediador... Per això jo deia que els mediadors tenien que fer l'esforç d'abans de signar l'acte final, passar-li, o sigui, dir-li a les parts, aquí teniu les actes, envieu-les als advocats i després torneu. Perquè així aquest problema l'evitaria. Jo crec que l'evitaríem. Fins i tot parlar directament al mediador amb els advocats. Clar, exacte, sí. Molt bé, moltes gràcies. Jo volia tornar al tema de l'execució. Primer agrair-vos l'esforç de mostrar, no? Diguéssim, de forma detallada, com fins i tot amb executòria, en diferents moments, encara que ens heu il·lustrat que a nivell procedimental és possible amb execució derivar les parts en mediació. Tornant aquí, és a dir, que els que portem un temps ja amb temes de mediació veiem que en qualsevol moment, però a vegades, clar, s'ha de fer dintre de la legalitat i que ve aquest esforç que heu fet de mostrar que és possible i il·lustrar jurídicament això. Voldria, de totes maneres, iniciar o fer la meva qüestió a la taula intentant fer un salt de no limitar
la tipologia de les situacions. Jo penso que portem molt de temps i que sí que inicialment dèiem, bueno, anem per lo més fàcil i quan hi ha un tema dinerari, pues, aquests casos ja no passem-los perquè és una negociació i al final pues, si un diu 500 i l'altre 300 acabaran 400. Quan hem anat avançant amb la gestió mediadora, veiem que amb un tema de pensió d'aliments o una compensatòria hi ha altres aspectes, hi ha una no vinculació filioparental i que si això es desbloqueja, sabem que el pare que no paga la pensió, pues, després, si hi ha una vinculació més adequada o un treball col·laboratiu entre els pares, això es desbloqueja. Llavors, la meva aportació a la taula és això. Penseu que ja hem de fer un pas més enllà i que tots els que estem promocionant la implementació de la mediació diríem que no es limitin, no? Encara que sigui intuitivament, sinó que en el moment que hi hagi en temes d'execució algo que no tira endavant, provoquem que vagin a mediació. Perdó. Bueno, només volia preguntar-vos si hi ha alguna estadística o experiència amb mediacions parcials, perquè moltes vegades el conflicte està en un lloc però no en l'econòmic, o al revés. I llavors, no ho sé. L'altra cara de la moneda, no? O sigui, sí, sí. Està bé la, que diguéssim que ab initio no hi hagi limitació dels temes a mediar, i és evident, perquè el conflicte és multívoc, no? Vull dir, té moltes cares, però també pot donar-se que al final la mediació només s'aconsegueixi en algun àmbit determinat. No, sobretot perquè moltes vegades es pretén que un conveni regulador o un acord sigui un tot global i unes clàusules porten causa de les altres, però clar, tots sabem que a vegades el tema de fills, de tema de plan de parentalitat és una cosa i el tema econòmic pot ser una altra. I et pot estalviar doncs, tot un procés complicat amb tot sencer arribar. I suposo que deu ser més difícil arribar a acords parcials i deixar només una part que no hi hagi acord. Jo no en tinc molta experiència, però sé que és difícil trobar solucions a vegades. Precisament la memòria, la que feia referència, ho posa, ara estava mirant Rosa, posa que el 43% de les mediacions alcancen, o sigui, tenen algun tipus d'acord. Per tant, estem parlant de que, com a mínim, el 43% n'hi ha un acord parcial. Jo crec que és una dada pues, bueno, important, és a dir, perquè moltes vegades també els advocats ens serveix això. Bueno, anem a veure, no, si tenim tres conflictes, si arreglem un, tot això que focalitzem amb els altres dos, no? Potser, bueno, l'ideal és un acord global, bueno, però si alcancem acord alguna part en concret, jo crec que ja està bé, també. Una de les qüestions, diguem-ne, pedagògiques en el món de la mediació, a diferència del món de l'advocacia, és que els advocats treballem primer el més difícil i després quedem els serrells. I en canvi, en el món de la mediació, primer treballem els serrells i després anem al més difícil. Perquè el que volem és que es vegi que podem arribar a acords. I aquesta potenciació de l'acord ens facilita altres acords. És l'efecte dominó. Sí, bona tarda. Era una pregunta adreçada al magistrat. Quan s'ha parlat de... M'ha semblat molt bé el que es digui que no siguin, les derivacions no siguin massives, no que siguin individualitzades, està molt bé, i també ha fet referència al fet de cridar els advocats al jutjat abans d'enviar la carteta, la citació, la notificació a les parts. Trobo que això és molt, molt, molt interessant i pot ser molt bo. La meva pregunta és només per segona audiència, per la segona instància? Es podria fer també primera instància i, evidentment, també una execució? Quin plantejament hi ha al respecte? Nosaltres comencem ara l'experiència a segona instància. A primera instància jo sé, com ja s'ha dit, perquè hi ha molts jutges que envien a mediació. Probablement encara hi ha una tendència excessivament massiva, diguéssim. No, clar, no l'envia, sinó el crida als advocats. O sigui, ja parlo a capítol, vinc cap aquí. Però, llavors, una mica, el que no està definit és ni legalment ni per bones pràctiques quin és el procediment més adequat. Llavors es va experimentant una mica i encara estem en aquella fase, diguéssim, de voluntarisme, no? D'experiència de caràcter individual o particular. Llavors, en tot cas, a veure, aquesta experiència de citar els advocats a la sala de vistes, en apel·lació i a l'audiència, evidentment significa un esforç complementari per part del ponent, perquè t'has d'haver estudiat bé el cas i bé el cas, i bueno, has de fer una tasca, diguéssim, de promoció de la mediació i d'exposar els avantatges i els inconvenients, bueno, però ja en específic, sense avançar res de lo que pugui ser la resolució final. Bueno, això significa un esforç complementari, i clar, o sigui, no ho fas, diguéssim, per evitar-te una ponència més, perquè al final probablement et caurà, no?
però clar, s'hauria de definir un manual de bones pràctiques, un protocol que digués més o menys com s'ha de fer. En aquest protocol del que jo he parlat, d'aquest programa d'implementació, es recull en aquest sentit, que és una mica l'experiència del Pasqual Ortuño i d'algun altre company a la 12. Gràcies. Perdó, al fil d'aquesta pregunta, i aprofitant-me totalment del meu lloc aquí a la taula, has parlat abans de que plantejàveu en aquest projecte o podíem debatre si solament era factible en fets nous o prova, i jo volia saber, en algun moment s'ha plantejat el fer-ho després, justament després de l'oposició a l'apel·lació, si n'hi ha? Per dir, tenim una, més o menys ara un any i mig, no, de resolució. El problema és que és materialment impossible, diguéssim, filtrar tots els casos que entren a la sala. Vale. Sí, estem parlant de 400 ponències per magistrat cada any, llavors vull dir que no pots fer aquesta tasca prèvia, no? Llavors ha d'haver algun detonant o algun indicador, per això jo parlava dels indicadors, que la secretaria pugui detectar o que el ponent pugui detectar com per fer ja una anàlisi primigeni del cas en concret. Per això jo parlava del moment de valoració de la prova a segona instància, que tu ja pots veure no només l'objecte de recurs, sinó quina és la problemàtica de fons, quina és la gravetat de la situació, quina és la possibilitat de la mediació. Per tant, en el moment de valoració de prova a segona instància, en el moment d'introducció de fets nous, és a dir, que pot ser el nen ha anat a viure amb el pare o ha anat a viure amb la mare o s'ha escapat, el que sigui, i el tercer tema és el tema de la petició de mesures cautelars en apel·lació, que normalment això hauria de derivar a primera instància, perquè el que està executant és el jutge de primera instància, és el que té la competència executiva, i també en execució paralitzar si creu convenient o modificar una determinada mesura, fins i tot amb 158, o sigui 233.6, 158 del Codi Civil, 233.6, vull dir, mesures cautelars en execució. Però és en el moment en què tu pots detectar, a la vista del que t'estan denunciant, una situació, i llavors a partir d'aquí podries detectar. I després vindria el tema de quins serien els indicadors que hauries de tenir en compte. Per això jo demanava l'ajuda des del punt de vista dels experts, no? És a dir, quins serien uns indicadors senzills, diguéssim, que puguin dir això és una situació evidentment de risc, i no només de risc, sinó favorable a un procés de mediació, diguéssim, no? Aquí hi ha uns indicadors que fan pensar que un procés de mediació aquí pugui tenir sortida, o a viceversa, en aquest, per molt que tu pensis que sí, no és viable. Llavors això és el que crec que hauria de ser probablement els psicòlegs, els assistents socials, treballadors socials, etc., que elaboressin algunes pautes d'indicació, no? O el centre de mediació privat de Catalunya, etc. I hi ha el tema també de la selecció del mediador, Hola, buenas tardes. Perdó. No sé si parlava algú. Hola, buenas tardes. Mire, se ha estado hablando, yo trabajo en un centro de justicia juvenil de menores, soy educadora y mediadora. Se ha hablado todo el tiempo de las oportunidades de la mediación cuando son los adultos referentes los que están ejecutando sentencias, pero no se ha visto desde el prisma de cuál es la posición de la mediación familiar cuando son los menores los que están ejecutando la sentencia, porque nos estamos encontrando de que es un delito que está incrementándose exponencialmente los casos de violencia intrafamiliar, por ejemplo. Nos encontramos con menores cumpliendo medidas de régimen cerrado y semiabierto por este motivo. Nosotros trabajamos por un lado con los chicos, con los menores, por otro lado supongo que habrá alguien trabajando con las familias, pero el punto en común, que es lo que nosotros intentamos fomentar desde el equipo que estamos ahí mediando, ¿cómo ustedes proponen que se podría fomentar la mediación familiar cuando este muchacho menor de edad tiene que retornar a su casa, en el que hay un tema importante de violencia intrafamiliar, que evidentemente el menor está ejecutando la medida, pero en esa familia hay un problema de muchos tipos que habría que tratar y que sería un buen ámbito para exponer este tema, juntando a la familia y al menor, que al estar en régimen cerrado las visitas son muy restringidas, no se habla de estos temas solo con el trabajador social delante, y podría ser una gran oportunidad el fomento de la mediación familiar cuando el menor es el que está ejecutando la sentencia también. ¿Estamos hablando del tema de protección de menores? Es decir, no, es un centro. Yo trabajo en un centro educativo del Departamento de Justicia Juvenil. Entonces, ¿cuál sería o cómo ustedes piensan que se podría fomentar la mediación desde el ámbito de que es el menor el que está ejecutando sentencia, no solo incumplimientos de acuerdos o este...? El tema de mediación en ejecución penal, Es decir, desde la perspectiva de la víctima, en este caso, que es el menor,
¿O es el menor que es...? Es el menor el que ha ejercido violencia. Ah, el menor es... Pero el claro, para que ese menor ejerza esa violencia intrafamiliar, evidentemente el ámbito familiar está dañado, esas relaciones están muy dañadas, y a pesar de que a veces es el menor el que cumple la sentencia, ha habido agresiones por ambas partes. Lo que pasa que es el menor al que en ese momento pues se le ha imputado el cargo o lo que sea, pero evidentemente el entorno familiar está en esas relaciones muy dañadas para llegar a que el menor ejerza la violencia familiar, ¿no? Intrafamiliar. Yo en ese entorno no tengo experiencia, digamos. En materia de justicia juvenil no tengo experiencia. La tengo en tema de protección de menores, ¿no? Y por cierto, y entre paréntesis, que hay una regulación nueva muy importante, ¿no? Sobre el tema del ingreso de menores en centros de especial por problemas de conducta, etcétera. Hay toda ahí una materia que habría que tratarla en alguna sesión del centro. Pero, oído, cocina. Estaríamos encantados los de nuestro sector, la verdad. Yo tinc l'experiència des de l'altra banda, és a dir, sí que és veritat que això exponencialment està creciendo. De hecho, nosotros en el despacho estamos recibiendo madres habitualmente que están sufriendo estas situaciones, y la verdad es que jurídicamente yo es que siempre intento derivarlo a mediación previamente, porque es que me parece que jurídicamente y judicialmente no tiene solución. Tiene una muy difícil solución, porque estamos hablando normalmente de chicos de 14 o 15 años con una conducta que yo creo que además de mediación necesita evidentemente terapia y otro tipo de medidas. Y lo que me parece... Lo único que me parece raro, y diría así a bote pronto y sin pensarlo mucho, es que se parta de una mediación a posteriori. Es decir, yo creo que la mediación en todo caso tendría que ser durante el proceso en que el menor está, es decir, antes de que tenga que retornar, porque si durante ese espacio de cumplimiento de la medida no hay ningún tipo de mediación, por decirlo de alguna manera, para preparar ese momento, dudo mucho que de golpe de repente se pueda conseguir algo. ¿Me explico? Es decir, yo creo que la solución vendría por durante todo el proceso de internamiento. Claro, es que yo lo que hablo es que nuestra propuesta es, nosotros en colaboración con el SMAT, que es el servicio oficial, hacemos colaboraciones con ellos y proponemos a menores que vayan a medición durante el cumplimiento. Vale. De la medida. Perdón, había entendido. Entonces allí tenemos equipos de psicólogos, programas de conductas violentas, psiquiatras si son requeridos. O sea, el menor tiene un tratamiento por su lado. Lo que no, para mí, lo que no se trata en conjunto es al ámbito familiar al que ese menor tiene que volver y donde se ha producido el delito. Y que a veces es por ambas partes. Y a la familia no se le hace un tratamiento. Y los poquitos casos que hemos podido llevar en conjunto con el SMAT han sido unos resultados fantásticos. Pero no hay protocolos de actuación. Es una lucha personal prácticamente, y de que el abogado se implique y de que el juez que lleve ese caso también se implique y de que por parte del SMAT y del centro haya un acuerdo. O sea, no hay protocolos establecidos, entonces cada caso nos lleva a una lucha titánica para poder llevar ese caso a mediación, aunque a pesar de que los resultados que hemos tenido, los pocos casos que hemos podido tener, han sido siempre muy favorables. Claro, es que los tres M's del ámbito del derecho a la familia... Diguéssim, el jutge no es despreocupa del tema de mediació. Jo sé en mans d'allà on te vagi la persona. Si va amb el centre, perquè el centre té el seu propi mèrit. I si va a mesures tan alternatives, perquè hi ha els professionals per fer-ho. I que la mediació en civil i en penal són... Ja, bueno, jo és que no porto penal, amb la qual cosa poc us puc ajudar. Ya. Yo creo que también hay un problema de coordinación interinstitucional, ¿no? Que se da en muchos otros ámbitos, ¿no? Eso entre la administración sanitaria, la educativa, la protectora, la correctora, etcétera, no hay muchos canales de comunicación. Sí, correcto. Disculpeu, bé, estava previst acabar a les 7 de la tarda, són les 7 i 5, i per tant, algú ha començat a parlar. Si fa una pregunta curteta la fem, sisplau, no feu una intervenció d'aquestes d'explicació. De tota forma, jo sí que he estat en l'àmbit penal i sabeu que moltes vegades és impossible portar a terme una mediació perquè moltes penes comporten l'ordre d'allunyament. Per tant, l'ordre d'allunyament no es pot
incomplir, perquè llavors entrem en un altre delicte. És a dir, que tot i que fins ara, fins fa uns anys, la mediació en l'àmbit penal estava totalment prohibida, ara ja es permet, en segons quines actuacions, però hem de tenir en compte que quan un està complint condemna, ha de complir la condemna i ha de complir tot allò que diu la sentència. O sigui que, tot i que de vegades algú pensa que seria millor fer mediació, doncs si no és possible perquè la condemna comporta la impossibilitat de la mediació, des dels centres de justícia juvenil, s'haurà de treballar amb el menor amb tots els àmbits que sigui possible, deixant fora la mediació, però des del punt de vista de psicòlegs i d'assistents socials es pot treballar també amb els menors conflictius o els menors condemnats que estan en centres. Sí, breument. En el tema d'execució... Sí. Bueno. No, jo crec que ho enfoca des de la perspectiva de la rehabilitació o la reinserció, des d'aquesta perspectiva. Però clar, vull dir, en tot cas hi ha moltes limitacions, això està clar. Sí, intento que sigui molt breu. A veure, dintre del que és pròpiament l'execució, una execució civil en l'àmbit de família, sé que el que diré processalment és una barbaritat, però potser tècnicament, o sigui, a la via pràctica, podem funcionar. M'explicaré. Jo he instat una execució d'un auto de medidas provisionales on un dels cònjuges té una administració d'un patrimoni i no està fent una entrega semestral dels rendició de comptes. Clar, no m'ha quedat una altra que fer una execució per intentar que em facin... És una obligació de fer. La situació, la jutgessa ens envia, els envia, les invita a mediació, van a mediació i el senyor, que és el que ha de fer la rendició, manifesta que està conforme en fer mediació, però primer un hombre bueno, que és su hermano. La meva clienta dice, vale, damos por bueno que tu hermano es un hombre bueno, diu, però sobretot que quedi molt clar que jo vull fer mediació. Per part de la mediadora es pren nota i s'acorda que tal dia jo els hi trucaré a vostès dos per veure si realment continuen interessats i realment, una vegada ho hagin meditat, volen tirar endavant. Aquell dia la meva clienta no rep la trucada, a les 9:30 comença desesperada a trucar al centre de mediació de la Ciutat de la Justícia, està trucant des de les 9:30 fins a les 2, 1:30, finalment algú li agafa el telèfon, i sobretot díganle que sí que quiero mediar, díganle que medio, Bueno, ja li avisarem, la senyora, com que no es queda tranquil, envia una carta certificada, ens la fa arribar a nosaltres, i jo envio un mail a la persona al centre de mediació i ens diuen que, bueno, que no ens preocupem. Conclusió, el centre de mediació envia un avís de que han cerrado sin mediación, que no quieren mediar. Ens trobem amb una interlocutòria de la jutgessa resolvent l'execució parcialment i torna, com que jo vaig presentar un escrit diciéndole a la jueza, oiga, que sí que queremos, por si acaso, però el que passa és que no hemos podido hablar con la mediadora, la jutgessa ens dicta una resolució parcial i ens diu, i les vuelvo a señalar que vayan a información de mediación. Vull dir, aquí potser el sistema és massa encorsetat per poder gestionar això per una banda i segona, que aquí és on vaig a la barbaritat potser processal que proposo és, jo m'hi vaig veure a la necessitat d'instar una execució, però potser com veuen vostès la possibilitat d'abans d'instar una execució demanar al jutjat escolti, tenim aquest conflicte ens pot vostè derivar mediació abans de presentar de vehicular-lo a través pròpiament d'una execució pura i dura amb la possibilitat de condemna en costes en una... No ho sé com ho veuen vostès, de plantejar a la jutja, nosaltres considerem que hi ha aquest conflicte, abans d'instar un procediment d'execució, demanem al jutjat que valori la possibilitat d'enviar-nos a mediació. Com ho veuen vostès aquest punt? Això per una banda i en segon lloc, la por que potser ens fa... Sí, a veure, jo, evidentment que si, la, si les parts, diguéssim, impulsen la possibilitat d'una mediació, o sigui, jo crec que el jutge el que farà abans de dir sí o no és escoltar l'altra part pel tema, diguéssim, de contradicció i a poc que sigui mínimament argumentat i sigui mínimament propens, vull dir, l'acordarà.
sense necessitat de fer directament una demanda d'execució, sí, no? Sí, podríem intentar demanar-ho i a veure què diu l'altra part, tant de bo, no? Vull dir, és una bona solució, vull dir, tot el que sigui... Sí, sí, jo el veig una bona solució. El 233.5 sí. Ho facilita això. Vale. I llavors, la següent qüestió, que és el fre que també tenim molts advocats és, i que ja ha sortit aquí, en quina manera el mediador, dintre de recollir els acords, i aquests acords són absolutament perjudicials o legalment són abusius, de quina manera ja heu parlat de que, bueno, abans de res que parlin amb l'advocat o que miri aquest punt, però una miqueta el fre que potser algun company pot tenir és ojo, ojo, amb el que posarem aquí. De quina manera el mediador filtra o comprova que efectivament aquest acord no és absolutament pues, contradictori pues, amb la línia o és un greu perjudici real per una de les dues parts? Aviam, el mediador té eines com per poder derivar a assessoria, és a dir, assessors jurídics de les parts. És a dir, quan al mediador se li encén la llum vermella i veu realment que aquí pot haver-hi una situació injusta o abusiva, automàticament ha de suspendre el procés de mediació i derivar. És a dir, que les parts vagin, els dos, a consulta a diferents lletrats o el que sigui, no? I al revés, que el revés, el seu client dir-li, escolta, clar, abans d'assignar l'acte final de mediació, això consultem-ho, part... eh? Vull dir clar. Que jo crec que això té que ser per les dues bandes. Nosaltres sí, també els hi podem assessorar en aquest sentit. Bé, moltes gràcies a tots per haver estat aquí. Està clar que si tinguéssim més temps podríem estar xerrant fins a altes hores, i per tant gràcies per la seva intervenció i per haver vingut, i per suposat gràcies als ponents per la seva dedicació aquesta tarda. Molt bé.